Hola, soc Josep Capdeferro, professor d'Història del Dret de la Universitat Pompeu Fabra i estic molt content de ser aquí a la seu de l'edifici històric de la UB, a l'edifici de Lletres, a la Biblioteca de Lletres, aquí al costat del Fons Antic, per presentar aquesta exposició sobre al·legacions jurídiques que hem preparat juntament amb en Xevi Camproví, en Pedro Rueda, la Maria Lafargas i en Diego Sola. Aleshores direu, quin avorriment, al·legacions jurídiques. No, en absolut, són uns documents apassionants. Són documents impresos que es van fer a partir de final del segle XVI i durant tots els segles XVII, XVIII i fins al segle XIX, on els advocats argumentaven per defensar els seus clients i entraven en profunditat en aspectes de fet o de dret que no quedaven prou clars i que el relator de la causa, el ponent, el jutge ponent de la causa, volia que s'hi entrés en més detall. Aleshores, d'al·legacions n'hi ha de tota mena i de tot tipus. N'hi ha moltes escrites en llatí, però també n'hi ha escrites en castellà o en català. I nosaltres pensem que aquestes al·legacions han de ser millor conegudes, perquè estan sent catalogades aquí a la Universitat de Barcelona i també en molts altres fons documentals de tot Catalunya, i aleshores el que volem és que el públic en general, i sobretot els estudiants de fi de grau, que han de fer treballs de fi de grau, de fi de màster, o investigadors que estan fent alguna recerca i necessiten informació complementària, que les coneguin, que les aprofitin, que les explotin, perquè és un recurs documental ingent que pocs països en tenen tant com nosaltres i que l'hem d'aprofitar al màxim. Fins i tot persones insospitades, que ara direu qui es pot beneficiar d'aquestes al·legacions jurídiques. Per exemple, els genealogistes, perquè moltes al·legacions sobre dret de família o dret successori incorporen un arbre genealògic de famílies nobles i també de famílies modestes. Per exemple, estudiosos dels gremis, estudiosos de les confraries en general. Hi ha un munt d'al·legacions on cadascun dels gremis que estava en disputa amb un altre, termes de dret del treball, de dret de la competència, explicaven els motius pels quals creien que se'ls havia de donar més o menys espai professional. Per exemple, estudiosos de la història militar. Per exemple, estudiosos de la història dels municipis. Aquí tenim fons fantàstics que permeten saber què els hi passava als pescadors de Tortosa o què els hi passava als habitants d'Aitona i de Seròs i com havien patit el despoblament arran de l'expulsió dels moriscos el 1609. I molts altres exemples. Aleshores, per això hem preparat una exposició que és pluridisciplinar, on hi ha al·legacions vistes des de la perspectiva d'història de la impremta, com es produïen, fins i tot com s'encarregaven i com es facturaven. Després hi ha les típiques al·legacions de dret de família, però analitzades amb una perspectiva inèdita de gènere i, per tant, posant molt l'accent en el paper de la dona. I també hi ha unes al·legacions fantàstiques relatives a la cartoixa de Montalegre, i això és una manera de retre homenatge a un dels principals fons que hi ha aquí al CRAI, a Fons Antic de la UB, que ve precisament de la cartoixa de Montalegre i que ens agrada, per tant, que se'n parli no només a nivell patrimonial, de les disputes patrimonials que tenia la cartoixa, sinó una mica de tot el fons que els seus bibliotecaris van acumular, que van fer un esforç ingent, equiparable al que fan avui en dia els bibliotecaris i les bibliotecàries d'aquí de la UB i que, per tant, que es mereixen tot el nostre reconeixement. Per tant, fem sinergies, docents i bibliotecaris, veniu vosaltres també, públic en general i estudiants, a participar d'aquesta sinergia i veniu a visitar l'exposició. Gràcies.